Hola, què tal? Com esteu? Des de la Biblioteca Joaquim Bauxell ja tornem a ser aquí per explicar-vos les llegendes d'anglès. Quines llegendes us explicarem? Doncs mireu, les llegendes d'anglès són un recull fet per en Pere Figareda i Cairol amb il·lustracions de Dom Oriol, M. Diví i Narcís Bosch i editat per l'Ajuntament d'Anglès i la Comissió de Festes a l'any 2002. I abans de començar la llegenda d'avui, us recordarem què són les llegendes. Doncs mireu, les llegendes són històries que corren de boca en boca des de fa molts anys fins a arribar als nostres dies i barregen elements reals, imaginaris i amb un rerefons així una mica històric. I a vosaltres us quedarà jutjar si són veritat o són mentida. I avui, com que estem a la setmana de Sant Joan, us explicarem una altra de les bruixes, que se'n diu La Torre de les Bruixes. Vinga, diu així. De bruixes, al llarg de la història, n'hi ha hagut de tota mena, fins i tot d'avorrides. De sempre, les bruixes han gaudit d'un poder sobrenatural o màgic, degut al seu pacte amb el diable. Malgrat que hi hagi indrets on han abundat més que en d'altres, a tot arreu n'hi ha hagut. I, si Llers és el poble de bruixes, qui ho havia de dir, però, que moltes d'aquestes bruixes triarien la nostra vall per instal·lar-s'hi i així poder portar a terme els seus encanteris. Hi ha encara l'antic cloquer vell de la parròquia de la Cellera d'Anglès, anomenat popularment la Torre de les Bruixes, que resta dempeus malgrat que una bona reforma no li aniria gens malament, per tal de recordar-nos que si bé ara no és època de bruixes, en el passat n'hi havia per donar i per vendre. D'aquí que si molts cloquerons havien estat aparedats, segons sembla, es deu al fet que s'havien convertit en un centre de reunió de bruixes. En el nostre, se n'hi reunien de tota la contrada, fet que comportà que els vilatans de la Cellera i d'Anglès fins i tot demanessin la intervenció del frare dominic Aimeric de Girona, cèlebre inquisidor de la corona d'Aragó, que dedicà la seva vida a la persecució de les bruixes, donant instrucció de com descobrir-les pels seus actes o les seves vestimentes. És cert que en alguns dels dies més freds de l'hivern, quan un passa pel darrere de l'església de Santa Maria de Sales, davant del carrer on hi ha l'antic cloquer, si s'escolta bé, hi ha qui ha sentit els gemecs de les bruixes que s'hi acosten, tot enyorant-se del seu antic cau. I és que els nostres avantpassats en devien tenir un tip entre les bruixes del castell d'Anglès muntant damunt un cabró i les del cloquer vell de la parròquia de la Cellera muntant en un marrà. I sabeu què? El saber popular ens diu que les bruixes de la Cellera muntaven damunt d'un marrà i no d'un cabró a causa de la seva coneguda tossuderia. I vinga, aquí és tot. Hem acabat ja la llegenda de la Torre de les Bruixes. Esperem que us hagi agradat. Fins la propera. Adéu-siau, cuideu-vos molt.